Doncs comencem, Andrés, si vols començar tu explicant i després fem la sessió de... fem les preguntes. Vale, gràcies, Amèlia. Bon dia. Ara han aprovat una nova tanda d'ajuts, tant de la Generalitat com també es van aprovar unes variacions a la prestació d'artistes de l'Estat, la prestació extraordinària d'artistes, el paro d'artistes, i també es va ampliar l'accés des de l'Estat a la prestació por cese de activitat de los autònoms. Aleshores serà aquest el tipus d'ajuts que mirarem avui, les de la Generalitat i aquests dos ajuts de l'Estat. Llavors vaig a compartir pantalla perquè hi ha una explicació dels ajuts. El que ha dit l'Amèlia, com són pocs, demaneu torn i al final doncs mirarem de resoldre. Les de la Generalitat encara es van aprovar no fa gaire i les de l'Estat també és cert que no estic tenint gaires consultes. No sé si és perquè... no sé que és per això, és perquè sol ser difícil accedir a la prestació d'artistes o a la de cese de activitat d'autònoms. Aleshores, si ara em féssiu alguna pregunta que no puguis respondre perquè no sé exactament, doncs ho mireu, ho acabaria de mirar i em posaria en contacte amb vosaltres. Aleshores, començarem amb les de la Generalitat i després passarem a les de l'Estat. Quan passem a les de l'Estat ja us avisaré. La primera que volia parlar és l'ajut extraordinari de pagament únic per un import fix de 750 euros destinats a les persones professionals, tècniques i docents del sector de les arts escèniques, arts visuals i música. D'aquesta ajuda ja n'han sortit altres. Va sortir una al novembre i una també anteriorment. I el primer, el més important que s'ha de dir, és que si vau poder accedir a una de les anteriors, també a l'anterior de 750 euros, també, si compliu els requisits, podeu accedir a aquesta. No és incompatible. Aleshores, encara no hi ha termini per a aquesta ajuda. D'acord? El que s'ha fet ha estat publicar-se les bases on es recullen els requisits i la finalitat de l'ajut, que és afavorir la sostenibilitat econòmica del sector cultural, i de les persones i unitats familiars que han patit durant l'any 2020 una reducció dràstica i involuntària dels ingressos. Aleshores, ja es tots els requisits, el que passa que encara no està el termini obert. Des de l'APCC us avisarem quan s'obri el termini i pel que recull aquestes bases hi haurà un plaç, un termini de 5 dies hàbils, és a dir, de lunes a viernes, sin contar sábados y domingos, para poder solicitar la ayuda. Així que estigueu atentes. Estigueu atents perquè no hi haurà molts dies, igualment us ho comunicarem. Aleshores, els requisits que s'han de complir per poder accedir a aquest ajut. Tenir 18 anys o més, estar empadronat i residir legalment en un municipi de Catalunya. Aleshores, aquest és el punt clau, que és haver exercit alguna activitat professional, d'acord? Tant com a autònom o autònoma per compte propi, tant en el règim general de la Seguretat Social normal, o en el règim especial de la Seguretat Social per a artistes, amb alguna activitat que estigui relacionada tant amb les arts escèniques com amb la docència en arts escèniques. O també tècnics, és a dir, tot relacionat amb l'àmbit de la cultura. I has d'haver estat d'alta com a mínim un dia durant l'any 2020. Amb una alta ja és suficient. Llavors, també és un requisit haver obtingut uns ingressos durant l'any 2020 que no hagin superat l'import de 20.000 euros. No has d'haver ingressat més de 20.000 euros. I després també s'ha d'acreditar que hi ha hagut alguna activitat o servei cultural que s'ha suspès per raó de la crisi sanitària. No s'especifica bé quin és el període, però tal com està redactat entenem que és durant l'any 2020, des del 14 de març, que és quan va començar la crisi. Característiques de l'ajut: és un pagament únic de 750 euros, un sol pagament, no és embargable, no te'l poden embargar en cas que tinguis algun deute o alguna cosa. I aleshores aquí hi ha un punt perquè en principi és una ajuda que si tu compleixes els requisits te l'han de concedir. No va per entrada. És a dir, no va ser com aquella primera ajuda als autònoms que va ser per entrada, que va funcionar molt malament. Tu t'inscrius, si compleixes els requisits, en principi, sí, amb el pressupost que n'hi ha, que mai s'esgota, però imaginem que amb el pressupost que n'hi ha s'esgotés, haurien d'augmentar la partida pressupostària per poder arribar a tothom.
Ara bé, ja se cubren les espaldes perquè les bases ja posen que si no es pot ampliar el pressupost per arribar a totes les persones que haguessin demanat l'ajuda i que complissin els requisits, que ja us dic, per ara no s'ha donat aquest cas, no s'ha esgotat mai el pressupost, aleshores el que es faria és que s'adonaria abans l'ajuda a aquelles persones que acreditin un nivell més baix d'ingressos. Aleshores, no sé si m'he explicat bé. En inici, simplement per complir els requisits, ja pots accedir a l'ajuda. El que pasa es que hay una dotación presupuestaria que en caso de que se agote, en principio se ampliaría y si no fuera posible ampliarla, entonces sí que es donaria l'ajuda per ordre de menors a major ingressos, de les persones que ho hagin demanat. Ai, no he compartit pantalla, espera, està molt cutre això. Així. Ja són cutres, ja de normal, perquè fes falta no compartir pantalla. Llavors, no ampliar. Incompatibilitats. D'acord, aquesta ajuda és compatible, que aquesta és la gran pregunta, no? Si vaig rebre aquesta ajuda al novembre, és compatible? Sí. Si has percebut aquesta ajuda durant l'any 2020, també la pots percebre ara. I també és compatible amb qualsevol ajut, prestació, subsidi, subvenció. Clar, el tema és que durant l'any 2020 no has d'haver ingressat més de 20.000 euros, però per la resta i has d'haver estat donat un dia d'alta i has d'haver tingut un bolo cancel·lat o un vol o una activitat cultural. No hi ha una incompatibilitat en percebre altres ajudes. Sí que és cert que és incompatible amb dos noves remeses d'ajudes que ara us explicaré de la Generalitat, que són és l'ajut extraordinari dirigit a persones treballadores afectades per un expedient de regulació temporal d'ocupació com a conseqüència de la crisi derivada de la Covid-19 i a persones amb contracte fix discontinu beneficiàries de la prestació extraordinària, que ara us l'explicaré, i després l'ajut extraordinari pel manteniment de l'activitat econòmica enfront de la Covid-19 per a persones treballadores autònomes individuals o persones treballadores autònomes que formin part d'una microempresa. Llavors, tramitació. El tràmit no està obert, que és el que us comentava. Un cop s'obri, el termini serà de 5 dies hàbils, a comptar de l'endemà de la publicació en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya. Llavors, al presentar la sol·licitud, això és com estan funcionant ara els ajuts de la gent. Quan presentes la sol·licitud, sols fer una declaració responsable dient que compleixes els requisits. Aleshores, en aquell moment no és que hi hagi una revisió de los requisitos, perquè tampoc estàs aportant documentació, però pot ser que en un futur et demanin documentació i informació. Aleshores, tenen 3 mesos per resoldre la sol·licitud. Si no responen, seria silenci administratiu negatiu i s'entén que està desestimat. I, en principi, és imprescindible disposar de certificat digital per sol·licitar la prestació, com en l'anterior. El més senzill d'aconseguir és l'IDCAT mòbil, que al final us poso un link. L'IDCAT mòbil es pot demanar per internet, a no ser que et falti algun dels documents que requereixen, que llavors has de demanar cita prèvia. Llavors, les cites sí que tarden bastant en donar-les. Això és el més important. Si voleu accedir a algun tipus d'ajuts de la Generalitat, disposar del certificat digital per poder ser àgils i demanar. Aquesta seria la base d'aquest ajut de 750 euros. No tenim més informació, però en principi serà això. Aleshores, el que us comentava, aquest ajut de 750 euros és incompatible amb unes noves remeses d'ajuts. I on és aquest? Un es l'ajut per treballadors afectados por un ERTO o personas con contrato fijo discontinuo que hayan accedido a la prestación extraordinaria, que es va regular una prestació extraordinària per persones amb contractes fixos discontinus. Aleshores, és això, està adreçat a aquests dos tipus de treballadors, trabajadores laborales, o bien que estén en un ERTO, o bien que siguin persones fixes discontínues que, clar, quan tu tens un contracte fixe discontinu, que és, per exemple, el típic de treballar en una escola, donant, per exemple, extraescolars, m'ho invento, de setembre a junio i en verano no trabajas. No, que passa que sí que és veritat que moltes persones fixes discontinues no van entrar en un ERTO perquè el que van fer va ser que els hi van donar de baixa el contracte laboral. Llavors, com que no van poder accedir a l'ERTO, des de l'Estat es va regular una prestació extraordinària per a persones que no estaven contratadas laboralmente, pero que en una situació normal lo hubieran estado por l'època de l'any en la que s'encontraven. Llavors, aquest ajut
té per finalitat complementar la pèrdua de poder adquisitiu de les persones amb barres reguladores, que derivin de l'atur o de la prestació extraordinària fijos discontinus. I el termini ja s'ha iniciat per demanar-la, que és des de les 9 hores del 15 de febrer fins a les 15 hores del 25 de febrer. D'acord, els requisits. Tenir domicili a Catalunya. Llavors, estar en un ERTO actiu derivat de la Covid, amb suspensió total o parcial del contracte, és a dir, tu pots tenir un ERTO en 50% i seguir treballant, però està inclosa dintre de l'ERTO. I és important això, aquest ERTO ha de coincidir almenys un dia entre el període complet comprendido entre el 1 i el 31 de diciembre de 2020. És a dir, que si has entrat a un ERTO el dia 2 de gener del 2021, ja no pots accedir a aquesta ajuda. Com a mínim hauries d'estar en ERTO un dia en l'any 2020. També pot ser que haguessis entrat a l'ERTO, que haguessis sortit i un altre cop entrat. És a dir, del març a l'abril en ERTO, després que haguessis sortit durant l'època de l'ERTO i ara tornessis a estar en ERTO, també en principi es pot demanar l'ajuda, tal com està detallat a la norma. I llavors, tant pot ser que ja estiguis percebent l'atur que deriva de l'ERTO, com que tengas pendiente de reconocimiento, es decir, com que estan en tot molt lent, que encara no l'hagis percebut, però que esté pendiente de reconocimiento. Aquest seria un tipus. L'altre seria, és el que us comentava, tenir un contracte fix discontinu, d'acord? I estar rebent la prestació extraordinària, que estava regulada en el Real Decreto Ley 30/2020 29 de diciembre, o tener pendiente el reconocimiento de esta prestación. Si esteu en qualsevol d'aquests dos supòsits, es podria valorar. Llavors, complir requisits previstos a l'article 13 de la Llei General de Subvencions. Aquí us ho poso, en petitet, per si vol mirar, però bueno, és molt allò, no estar en concurso voluntario, coses d'aquestes. És a dir, en principi, aquest requisit no hauria de donar problemes, perquè és molt genèric i és això, doncs, no sé, no tener la residencia fiscal en un territorio calificado como paraíso fiscal. Bueno, pues, sí, no suele ser. Aleshores, per tramitar l'ajut, el termini és el que us deia, del 15 de febrer al 25 de febrer, com inscripció al següent formulari, sense adjuntar documentació, i en aquest cas no cal disposar de certificat digital. Llavors, l'import de l'ajut encara no està determinat, però com a mínim serà de 600 euros. Llavors, un cop s'hagi tancat el període de sol·licitud i una vegada es publiquin les bases de la convocatòria, crec que el que faran serà veure quantes persones s'han inscrit, veure quina quantitat tenen, quina és la dotació pressupostària, i llavors fixarà una quantia. I un cop ja es publiquin les bases i es resolgui la convocatòria, s'informarà les persones perceptores. Llavors, és compatible amb la resta d'ajuts i subvencions i ingressos per la mateixa finalitat, excepte la de 750 euros d'artistes i professionals de la cultura, que amb aquesta no és compatible, que és la primera que us he explicat. I aquí estan els links d'interès, que és una mica on s'explica, i després també per poder accedir. Després hi ha un altre tipus d'ajuda, que aquest ajut està enfocat a les empreses, és a dir, empreses, però empreses també poden ser treballadores autònomes, però que hagan les veces d'empresa. Llavors, quan puc presentar la sol·licitud? Des del 15 de febrer a les 12 fins al 22 de febrer a les 12, és a dir, aquesta finalitza el dilluns. Llavors, quines són les beneficiàries? Són petites empreses, microempreses i les cooperatives. Aquí, entre parèntesis, he posat autònoms, però no ho hagués tingut que posar entre parèntesis, sinó que seria amb comes, ja ho arreglaré, amb establiment operatiu a Catalunya i que tinguin al seu càrrec treballadors en situació d'ERTO, a data 31 d'enero de 2021. Doncs, llegint aquestes bases, entrava el dubte de si una persona donada d'alta com a autònoma la podia demanar o no, perquè no estava molt clar. Clar, no pot demanar una autònoma que no tingui treballadores al càrrec, però si tens treballadores i compleixes els requisits, sí. Llavors, aquí s'especifica que s'entenen per petita empresa, per microempresa i per cooperativa. Llavors, petites empreses són les que ocupen menys de 50 persones. Clar, sempre s'ha de mirar en aquest cas el 31 de desembre de 2020 i tenen un volum de negoci anual inferior a 10 milions d'euros. Microempresas que ocupas a menos de 10 personas y que tienes un volumen de negocio de 2 millones d'euros com a màxim, i les cooperatives amb menys de 50 treballadors o socis cooperatius i un volum de negoci anual que no superi els 10 milions d'euros. I has de tenir treballadors en ERTO. Llavors, no s'hi poden acollir autònoms a títol individual sense treballadors a càrrec,
fundacions i empreses participades amb més del 50% per capital públic. Els requisits. En cas de tenir treballadors en ERTO actiu a 31 de gener de 2021. Llavors, també et demanen, que això és un requisit a futuros, que hauràs de mantenir el mateix número de treballadors el 31 de desembre de 2021 respecte al 31 de desembre de 2020. I en cas d'incompliment es revocaria la subvenció. Clar, aquí és a futurs i s'ha de veure una mica, doncs, i és un petit acte de fe, perquè tal com està tot tampoc saps com anirà l'any, si s'hauria d'acomiadar alguna persona, si podés passar qualsevol cosa. Però, bueno, en principi està així l'ajuda. I en aquest cas no compten ni les baixes voluntàries dels treballadors que vulguin deixar l'empresa, ni les jubilacions, ni les persones que causin baixa per incapacitat temporal, el que seria una baixa per malaltia. Llavors, per fer el càlcul, els treballadors, és a dir, la quantia de l'ajut és independentment de la jornada que tingui cada treballador. És a dir, si tu tens un treballador en ERTO o una treballadora, ja compta, independentment que la jornada sigui un 30%, que no sigui completa. I és compatible amb la resta d'ajuts i subvencions, no és compatible amb els 750 euros. Aleshores, quantia. L'ajut consisteix en una quantia de 2.000 euros per treballador en situació d'ERTO actiu. D'acord? Sense tenir en compte el percentatge de jornades, això que us deia, són 2.000 euros per treballador, ja pots estar al 30% que al 100%. A data 31 d'enero de 2021. I com a màxim pots percebre 30.000 euros. Aleshores, només es pot presentar una sol·licitud per beneficiari, és a dir, per empresa, i en cas que es presenti més d'una, comptarà l'última. Aquí hi ha l'accés al tràmit i aquest seria els links d'interès. No sé si hi ha alguna cosa més que us volia dir. Després hi ha un ajut extraordinari per persones autònomes. D'acord? L'anterior era per empreses o autònomes amb treballadors al càrrec que estiguin en ERTO i aquesta ja és per treballadores autònomes. Finalitat i termini. Aquí s'obre un nou registre perquè les persones treballadores autònomes s'inscriguin i puguin optar a una nova convocatòria d'ajuts. El termini és des de les 9 del matí del 19 de febrer fins al 26 de febrer a les 3 de la tarda i la quantia són 2.000 euros. Llavors, quines persones s'hi poden acollir a aquest ajut? Professionals autònoms que exerceixin una activitat econòmica com a persona física a títol individual, mutualistes, societaris, socis cooperativistes, en cooperatives que tinguin 3 socis com a màxim. I tot fins a un màxim de 6 persones, titulars inclosos, que aquí no m'he explicat gaire bé. Que exerceixen una activitat econòmica com a persona física, mutualistes, societaris. Socis cooperativistes, les cooperatives poden tenir 3 socis com a màxim. I després, ara estic dotant-lo de 6. Crec que era pels societaris, és que no ho he redactat molt bé, això. Ara ho revisaré, això, perquè ara no recordo tot fins a un màxim de 6 persones. No, vale. I que no poden tenir a càrrec més de... I que en total, com si diguéssim, a l'estructura empresarial poden ser 6 com a molt, titulars inclosos, és a dir, que no tinguis contractades a 8 persones, per exemple. Es pren com a referència. Llavors, m'ho torno a explicar, és a dir, han de ser, per exemple, jo que fos autònoma, si tinc 6 persones al càrrec ja seríem 7, llavors no puc accedir. Si tinc fins a 5 persones al càrrec, sí. En una cooperativa, que són 3, quan ets soci cooperativista hi ha 2 requisits. Per una banda, com a molt, la cooperativa pot tenir 3 socis i, a banda, llavors no podem tenir més de 3 persones contractades perquè si no passaríem als 6. Llavors, es pren com a referència la suma de les persones contractades i de les persones donades d'alta com a autònomes de forma interrompuda durant l'any 2019. En cas d'alta durant l'any 2020, el càlcul es farà en base al número de dies d'alta al RETA o la mutualitat entre l'1 de gener i 31 de desembre de 2020. Ahir vaig trucar perquè no acabava d'entendre aquest punt. I no m'ho van acabar de saber. És a dir, m'ho van explicar, però m'ho van explicar d'una manera una mica que no sé jo si realment ho sabien ben bé. Aleshores, si alguna persona es vulgui... Jo vaig fer una consulta
per escrit, no sé si em contestaran, si alguna persona de vosaltres ho volgués demanar, que m'avisi. Perquè en principi em van dir, si t'has donat d'alta l'1 de juny del 2020, aleshores el que has de fer és que el requisit canvia, que com a molt pots tenir 2 persones contractades, perquè 2 persones contractades més tu, 3. És a dir, seria 6 dividido entre 2, perquè seria el 50%, perquè em vaig donar d'alta l'1 de juny. Aleshores, és una regla de 3, però no té gaire sentit i m'ho van dir, però tampoc m'ho van dir d'una manera molt clara. Sí que ho he preguntat per escrit, però qualsevol cosa em comenteu. I llavors, no es poden inscriure les persones treballadores autònomes col·laboradores. Requisits. Estar en situació d'alta al RETA o a una mutualitat com a sistema alternatiu al RETA abans de l'1 de gener del 2021 i mantenir la seva alta de forma interrompuda com a mínim fins al 28 de febrer del 2021. La base imposable de la darrera declaració de la renta ha de ser igual o inferior a 35.000 euros. En cas d'acollir-se al sistema de tributació individual i d'igual quantia. Tributació individual és quan fas la renta tu sol o sola. I 35.000 també en cas de ser conjunta. El rendiment net de l'activitat durant tot l'any 2020 no ha de superar l'import de 17.500 euros. En cas que la darrera alta com a persona treballadora autònoma sigui posterior a l'1 de gener del 2020, l'import del rendiment net de l'activitat no pot superar el resultat de multiplicar el número de dies d'alta com a persona treballadora autònoma durant l'any 2020 per 47,95. Això què vol dir? Que si l'any 2020 van estar 100 dies d'alta, el que he de fer és multiplicar 100 per 47,95 i aleshores el màxim que jo puc haver percebut durant aquell 2020 serien 4.795. Tant en cas de persones treballadores autònomes a títol individual com persones sòcies d'una societat mercantil o d'una cooperativa, el número màxim de persones de la unitat de negoci no pot ser superior a 6. Has d'haver complert les obligacions tributàries davant l'Estat i la Generalitat, així com les obligacions davant la Seguretat Social, o bé disposar de la corresponent resolució de pròrroga, ajornament, moratòria, o qualsevol altra condició especial amb els deutes de l'Estat. Y aquest compliment s'ha de mantenir al llarg de tot el procediment, és a dir, no has de tenir deudas con el Estado, con las administraciones o tener la pròrroga. Tenir domicili fiscal en un municipi de Catalunya i llavors no haver estat beneficiària de l'ajut regulat en aquesta resolució per la que s'obre convocatòria per la concessió de subvencions per afavorir l'autoocupació de joves inscrits al programa de garantia juvenil. Per inscriure's en aquest tràmit és aquest link i aquí és necessari disposar de certificat digital. Doncs aquest és el contingut de la sol·licitud, que aquí estava marcat, les dades d'identificació, l'adreça, dades bancàries, naturalesa jurídica de la persona sol·licitant, nombres de persones treballadores autònomes col·laboradores del negoci, nombre de persones contractades, el NIFOD-CIP, el nom de l'empresa, és a dir, són les dades que has d'incorporar. I aquí els links d'interès, que és on s'explica. Després, aquesta ajuda, aquesta ajuda que us explicaré, ja es va aprovar una tanda fa uns 2 mesos, si no recordo, més o menys, i ara s'ha tornat a aprovar una altra. Llavors, no és incompatible. No és incompatible si vas percebre l'anterior, que era 3.500, si era per extraescolars, accedir a aquesta, que és de 1.500, sempre que segueixis complint els requisits. I aquest és l'ajut extraordinari en l'àmbit de l'educació en el lleure i les activitats extraescolars. Aquesta ajuda el termini va començar el 16 de febrer a les 9 hores i finalitza a les 15 hores de l'1 de març. I llavors és el mateix tipus de modalitat que l'anterior, és a dir, és un ajut que està dividit en 3 modalitats. Habitualment, la que encaixa al nostre sector és la modalitat B. Però, mirem les 3 així ràpid. La primera és ajut per a activitats d'educació en el lleure entre setmana. I seria una quantia de 1.500 euros per a les entitats no federades d'educació en el lleure, les federacions i les coordinadores d'entitats inscrites en el Cens d'Entitats Juvenils de la Direcció General de la Joventut, que realitzin activitats de lleure entre setmana dirigides a infants i joves. Doncs aquesta no acaba d'encaixar gaire al sector. La segona sí que és la que encaixa més, que és per a aquells equipaments que realitzen formació no reglada, que allà és on s'inclouria la formació de circ. Llavors, ajuda per a activitats extraescolars i de lleure. Import fix de 1.500 euros per a les entitats, empreses
persones treballadores autònomes, centres docents privats i altres entitats sense ànim de lucre, com associacions de pares i mares d'alumnes o fundacions. Aquí era el punt que aquí des de la PCC hem presentat queixa juntament amb la PDC, perquè per poder accedir a aquesta ajuda havies d'estar donat d'alta en impost d'activitats econòmiques a l'epígraf 933.9 o 932.1. Aleshores, què passa? Que moltes vegades hi ha centres de formació que estan donats d'alta en altres epígrafs, o autònoms o empreses, i també estan donant formació no reglada. I han estat molt, molt limitants a l'hora de recollir amb quins eren els epígrafs pels quals pots accedir a l'ajuda. Llavors hi ha moltes empreses, moltes autònomes que haguessin pogut accedir-hi i no han pogut accedir simplement perquè l'epígraf en què estan donats d'alta no està inclòs entre un dels epígrafs per poder accedir-hi. Llavors, és requisit indispensable i imprescindible estar donat d'alta en un d'aquests dos epígrafs i que prestin serveis amb els seus propis mitjans dirigits a infants i joves d'entre 3 i 18 anys. És a dir, tot i que es realitzi també formació no reglada per a adults, sí que és imprescindible que es doni formació a infants o a joves. No passa res si també hi ha la línia d'adults, però és imprescindible donar a infants i joves o joves. I llavors la tercera línia d'ajuts és ajuts per a instal·lacions juvenils. És un import fix de 2.500 euros per a cada instal·lació juvenil per a les entitats privades, empreses i persones treballadores, autònomes, titulars o gestores de les instal·lacions juvenils que estiguin inscrites al registre d'instal·lacions juvenils. Per això la que solen queixar més és la segona. Llavors, els requisits, és el que us comentava per la segona, és estar donat d'alta al cens de l'IAE en l'epígraf 933.9 o 932.1 i realitzar activitats extraescolars i de lleure dirigides a infants i joves d'entre 3 i 18 anys, que això no us he dit abans, que era molt obvi, que hagin estat afectades o suspeses per la resolució del 4 de gener. És a dir, que ara, a partir del 4 de gener, hagin tingut que veure tancada l'activitat, que ha estat aquesta resolució de la Generalitat per la qual, amb altres restriccions per limitar l'expansió de la Covid, ara no em surt la paraula, una de les mesures va ser suspendre l'activitat presencial de la formació no reglada a Catalunya. I llavors, en aquest cas també, cap de les persones sol·licitants no ha d'estar en cap de les circumstàncies que li impedeixi adquirir la condició de beneficiària en relació amb l'article 13 de la Ley General de Subvenciones, que és aquell article que us he posat allà abans, que es veu molt petitet. En tot cas, us el mireu, però normalment es sol complir bé, no sol haver problemes amb aquest article. Aleshores, el tràmit per presentar l'ajut. Aquí teniu el link, llavors es descarrega un formulari, l'emplenes, el valides i l'envies. I en aquest cas, com amb l'altra ajuda per extraescolars del novembre, és necessari disposar de l'IDCAN. Aleshores, després de presentar la sol·licitud, un cop revisades les sol·licituds i després de la comprovació dels requisits d'accés, en 3 mesos des que finalitzi la data de termini, la Generalitat ha de notificar resolució i es publicarà al tauler electrònic. Si no estàs conforme amb la resposta de l'administració, pots presentar un recurs en el termini d'un mes i llavors, en posterioritat, et poden demanar documentació per acreditar que compleixes els requisits. Aleshores, com ho hauries de fer per aportar documentació? Aquí hi ha un formulari i el pagament es fa a transferència bancària. Això he mantingut aquí a baix hi ha el link per poder accedir a aquesta pàgina de la Generalitat i en cas que accedíssiu a l'ajuda, que us la concedeixi i us demanessin informació, doncs aquest link que us poso aquí és el que us porta en aquesta explicació i així podríeu presentar la documentació que us demanessin. I aquí els links d'interès. Aquestes eren les ajudes de la Generalitat. I ara ja passem a les ajudes de l'Estat. Bueno, ajudes, prestaciones, més que ajudes, perquè són prestaciones. Aleshores, quan va començar, a partir del març, es va aprovar des de l'Estat unes prestaciones de cese extraordinàries per a los autónomos, que havien vist limitada o suspesa del tot la seva activitat
pues, el paro de los autónomos, pues unos requisitos más sencillos para poder acceder. Què passa? Que igualment ha estat bastant complicat per molts i moltes autònomes poder accedir a aquestes ajudes i llavors el Reial Decret Llei 2/2021 es va intentar ampliar una mica els supòsits pels quals, si estàs donat d'alta com a autònom o donada d'alta, poder accedir a este paro de los autónomos. Aleshores, aquí us faig un petit recull. Si creieu que podeu estar... Perquè, clar, aquí tampoc extendre molt tampoc té gaire sentit. Llavors, aquí fem una foto general i si creieu que podríeu accedir a alguna d'aquestes prestacions, sempre ho podem mirar juntes. Aquestes prestacions, les de cese d'autònomos, les gestiona la mútua. Que les mútues a vegades s'ha d'anar una mica al darrere o no t'acaben de donar tota la informació, però qualsevol cosa em comenteu i ho miraríem plegades i podríem parlar amb la mútua, el que fos. Llavors, s'ha publicat com una nova línia de prestación por cese que es para autónomos que han visto suspendida su actividad a causa d'una resolució administrativa. Prestació extraordinària de cessament d'activitat per als i les treballadores autònomes afectades per una suspensió temporal de tota l'activitat, com a conseqüència d'una resolució de l'autoritat competent, que podria ser tant de la Generalitat com de l'Estat. Els autònoms afectats poden sol·licitar la prestació sempre que hi hagi una suspensió temporal de tota l'activitat. Això què vol dir? Clar, que si tu, per exemple, ets una persona autònoma i estàs donada d'alta en l'epígrafe de docència de formació no reglada i també com a intèrpret, ara, per exemple, amb la resolució de la Generalitat d'inicis d'anys es va suspendre la formació no reglada, però no s'ha suspendido les activitats culturals, és a dir, no del tot, sí que hi ha limitacions d'aforo i certes limitacions, però no s'ha suspès. Llavors, si tu estàs donat d'alta els dos epígrafs, no pots accedir a aquest tipus de prestació, perquè no s'ha suspès tota la teva activitat. Com has mirat tota la teva activitat a través dels epígrafs de l'IAE. En aquesta activitat, l'autònom cobra el 50% de la base mínima de cotització, que seria 472 al mes. I llavors també queda exempt de pagar la quota de la Seguretat Social fins a l'últim dia que s'aixequi el tancament o com a muy tarde hasta el 31 de mayo. Totes aquestes ajudes, fecha límite 31 de mayo, totes les que us explicaré a partir d'ara. Després, hi ha un altre tipus de prestació, que és quan no pots accedir a la prestació regulada a l'article 7 d'aquest Reial Decret Llei ni a la prestació ordinària de cese d'activitat. La prestació ordinària de cese d'activitat és el para los autónomos normal, que per poder accedir has de complir certs requisits, com haver estat cotitzant com a mínim 12 mesos para este paro, es decir, llevar como mínimo 12 meses dada de alta com a autònoma, després que tanquis la teva activitat, llavors complint aquests requisits pots accedir a l'ordinària. Però tu potser no els compleixes perquè no portes 12 mesos autònoms o tampoc no és que hi hagi un cierre total de tu activitat, sinó que hi ha una suspensió temporal derivada de la situació. Llavors, en cas que no compleixis en aquest ni puguis accedir a la prestació compatible con el trabajo por cuenta pròpia, que ara us l'explicaré, que és el següent, es podria mirar d'accedir a aquesta modalitat. Llavors, aquesta ajuda va dirigida als treballadors que no compleixin això, el requisit sobretot d'haver cotitzat 12 mesos. I l'ajuda seria també de 472,2 euros, a més de comptar amb l'exoneració de la quota. Requisits. Està donat d'alta i al corrent el pagament de les cotitzacions en el RETA, des d'abans de l'1 d'abril del 2020. És a dir, està donat d'alta des d'abans de l'1 d'abril del 2020. No obstant això, si en la data de la presentació de la sol·licitud no es complís el requisit d'estar al corrent en el pagament de les cotitzacions, l'òrgan gestor convidarà el pagament, és a dir, que et donaran 30 dies per poder pagar si tens quotes degudes. No tenir rendiments nets computables fiscalment procedents de l'activitat per compte propi en el primer semestre de 2021 superiors a 6.650. Com veieu, això és un requisit a futuro. Aquí s'ha de fer una previsió. Llavors, hi ha una previsió de que durant el primer semestre de 2021 no voy a tener rendimientos netos, que és els ingressos quan ja li has restat, com si diguéssim les despeses que deriven de l'activitat, de 6.650 euros. Acreditar en el primer semestre del 2021 unos ingressos computables fiscalment de l'activitat per compte propi inferiors als que va haver en el primer trimestre de l'any 2020.
Per al càlcul de la reducció d'ingressos es tindrà en compte el període d'alta en el primer trimestre de l'any 2020 i es compararà amb la part proporcional dels ingressos que hi ha hagut en el primer semestre de 2021. Clar, aquí tu demanes l'ajuda ara i fas una previsió a futurs. I per una banda has de mirar això de no tenir un rendiment net o una previsió que superi els 6.750 i després no tenir uns ingressos superiors en aquest trimestre als que vas tenir el primer trimestre de l'any 2020. Llavors, l'altre ajut és cessament d'activitat compatible amb el treball per compte propi. Llavors, si compleixes els requisits per accedir a aquesta, pots compatibilitzar la prestació amb seguir treballant. L'ajut s'adreça a autònoms que no han pogut recuperar els nivells d'activitat del seu negoci i no tenen previst que passin els propers mesos. Per accedir a la prestació és necessari haver cotitzat un mínim de 12 mesos anteriors a la data de sol·licitud de la prestació de cesse d'activitat, que la facturació s'hagi reduït en un 50% al primer trimestre de 2021 perquè fa el segon semestre del 2019. Aquí s'ha de mirar bé cada ajuda, perquè cada una, com veieu, les referències són diferents. En aquesta la referència s'ha de mirar que la facturació que tú tienes prevista para el primer semestre de 2021 se reduzca un 50% a la facturación que tuviste en el segundo semestre del 2019, de junio a diciembre de 2019. Els autònoms que s'acullen a aquesta ajuda podran cobrar el 50% de la base de cotització, que són aquests 472, si és base mínima, i a més es permet compaginar el cobrament també amb un contrato laboral por cuenta ajena, que ara us ho explicaré. Aquí, els requisits per poder accedir. Per poder compatibilitzar-ho con trabajo como autónomo por cuenta pròpia. L'accés a la prestació exigirà acreditar el primer semestre del 2021, això és el que es deia una reducció del 50% en relació a la facturació del segundo semestre de 2019. També no haver obtingut durant el semestre indicat de 2021, és a dir, el primer, uns rendiments nets computables fiscalment superiors a 7.980 euros, que no vol dir ingressos, rendiments nets, aquí ja li restes les despeses. Per al càlcul de l'activitat. Per al càlcul de la reducció d'ingressos es tindrà en compte el període d'alta, això ja ho he explicat, ho he posat 2 cops. En el cas dels treballadors autònoms que tinguin un o més treballadors al càrrec, haurà d'acreditar en el temps de sol·licitar la prestació el compliment de totes les obligacions laborals i de seguretat social que tingui assumides. És a dir, no tenir, per exemple, no deber les quotes patronales dels teus treballadors o treballadores. I llavors, per això, emetrà una declaració responsable poden ser requerits per les mútues col·laboradores amb la seguretat social o per l'entitat gestora. És a dir, aquest tipus d'ajudes el que se sol fer és que fas una declaració responsable i te poden demanar la documentació. Això és per si compatibilitzes treballo per cuenta pròpia, és a dir, la teva com a autònoma, amb la prestació. Però també es pot compatibilitzar, tu pots, per exemple, estar donat d'alta al RETA, però també tenir una feina, estar contractada laboralment. Aleshores, en cas que tu estiguis contractat laboralment a banda d'estar donat d'alta al RETA, si compleixes aquests requisits també pots accedir a l'ajuda. I els requisits són els ingressos nets computables fiscalment procedents de la feina per compte propi vol dir com a autònom, i els ingressos procedents de la feina per compte d'altri no pot superar 2,2 vegades el salari mínim interprofessional. El salari mínim interprofessional són 950 al mes. En la determinació d'aquest còmput, els ingressos procedents de la feina per compte aliè no superaran 1,25 a l'import del salari mínim interprofessional. Això què vol dir? Que la suma de les dues quantitats no pot superar 2,2 al salari mínim interprofessional, que són 950 al mes, però a banda la feina laboral por sí misma tampoco puede superar 1,25 veces los 950. La quantia de la prestació serà el 50% de la base de la cotització mínima. Juntament amb la sol·licitud s'ha d'aportar una declaració jurada dels ingressos que es perceben, com a conseqüència de la feina per compte d'altri, sense perjudici de l'obligació que assisteixi de presentar un certificat d'empresa o la declaració de la renta. I aquesta és l'última de les prestacions, perquè són 4 tipus. Aquesta és una prestació extraordinària de cese de actividad para trabajadores de temporada. És a dir, per treballadors que es donen d'alta com a autònoms o autònomes, però només unes temporades l'any.
I que llavors potser t'ha agafat la crisi que tu no estaves donada d'alta com a autònoma perquè no et coincidia. Llavors, haver estat d'alta i cotitzar en el RETA o en el de Trabajadores del Mar com a treballador per compte propi un mínim de 4 mesos i un màxim de 6 mesos per cada un dels anys 2018 i 2019. Sempre que aquest marc temporal abasti un mínim de 2 mesos de la primera meitat de l'any. Això què vol dir? Que el 2018 i el 2019 he d'haver estat donat d'alta un mínim de 4 mesos i un màxim de 6, y llavors, de este mínimo de 4 y máximo de 6, 2 de estos meses tienen que haber sido durante los 6 primeros meses de cada año, 2018 i 2019. No haver estat en alta o assimilat a l'alta com a treballador per compte d'altri en el règim de la Seguretat Social corresponent més de 60 dies durant el primer semestre de l'any 2021. És a dir, que no hagis estat donat d'alta contratado laboralmente durante más de 60 días durante el primer semestre 2021. No haver obtingut durant la primera meitat de l'any 2021 uns ingressos nets computables fiscalment que superin els 6.650 euros, que aquí també és una previsió, i trobar-se al corrent de pagament de les quotes de la Seguretat Social. No obstant, és això, que si tens deutes et donaran un temps per pagar-ho. I la quantia en aquest cas no és el 50% de la base mínima de cotització, sinó el 70%, i serien 661,08. El termini de cessament per a aquests 4 supòsits és el 31 de maig del 2021. Llavors, ja per últim, la pròrroga d'accés extraordinari a la prestació d'artistes. L'any passat, al maig, es va prorrogar un accés extraordinari al paro de los artistes, que és aquest atur que havies d'acreditar un mínim de 20 dies d'alta en el règim d'artistes del 14 de marzo de 2020 al 14 de marzo de 2019. Aleshores, què passa? Que en principi aquest atur es podia demanar fins al 31 de desembre i en principi també el podies percebre fins al 31 de desembre, però s'ha anat prorrogant. Llavors, es prorroga la prestació fins al 31 de maig del 2020. Llavors, si tu estàs percebent el paro de los artistes ara mateix, ja se't prorrogarà automàticament. Si tu ara has fet si tu tenies una sol·licitud en curso, per exemple, per a la pròrroga anterior, pues ara ja se't prorrogarà fins al 31 de maig. Però això sí que és important, si a tu ja se't va esgotar, perquè, clar, era una pròrroga, és a dir, era un paro que eren de 4 mesos o de 6. Llavors, potser el vas demanar al mayo, s'han donat molt pocs, Pues lo pediste en junio, te lo dieron en junio, fue junio, julio, agosto y septiembre. 4 meses, ja se t'acabó. En setembre de 2020 se t'acabó. Doncs ara tu pots accedir un altre cop a la pròrroga i ho hauries de tornar a demanar, i aquí us deixo un link que és el de totes les presol·licituds, que és el de presol·licitud de paro. Les altres mesures que aquí ho poso, però no crec que hi hagi moltes persones que s'hi puguin acollir, però és a dir, que los ERTOs a causa de la COVID se han alargado hasta el 31 de mayo y, por tanto, también se han alargado las personas que estaven percebent les prestacions d'atur derivades d'aquests ERTOs i que llavors que les persones que estan percebent les prestacions d'atur derivades d'aquests ERTOs, en un paro normal, quan ja passa el dia 181, ja passes a cobrar el 50% de la teva base reguladora. Doncs en aquest cas es segueix mantenint el 70% de la base reguladora. El 70% és el que tu cobres a l'atur de la base reguladora amb els topes que hi hagi durant els primers 6 mesos. I llavors aquí us deixo una mica la informació de l'IDCAT. Què necessites per sol·licitar l'IDCAT? Necessites el DNI o TIE, la targeta sanitària Homo Fàcil i telèfon mòbil. Llavors, si no tinc cap certificat digital i he perdut la targeta sanitària individual, us heu d'adreçar a un CAP i allò heu de demanar el comprovant amb el codi de barres. I aquí és el que us deia, si teniu el DNI o el TIE caducat, o, per exemple, sou comunitaris i teniu el document de residència al verd, doncs amb aquest no pots demanar-ho per internet. Llavors has de demanar cita prèvia. Llavors això sí que és important fer-ho el més aviat possible perquè tarden en donar les cites. I ja està, aquestes són les ajudes. No sé si teniu algun dubte. Mira, sí, la Mònica Romero havia fet algunes preguntes al xat, no sé si les veus. Vale. O vols que t'ho llegeixi?
Vale, no, ja. Podrien accedir una entitat social sense ànim de lucre, una associació. Doncs ara això hauria de mirar. No, hauria de mirar. A veure, jo entenc que s'hauria de poder accedir, perquè és una persona jurídica. Sí, és una persona jurídica, però potser no es considera empresa. No ho sé. Saps? Perquè alguna vegada m'ha passat que hi ha ajudes, la mateixa ajuda, que surt per a empreses i tal, jo he intentat accedir i després me l'han rebutjat. I ha sortit després una altra, que encara està ja penjada, que sortirà o no sortirà, per entitats sense ànim de lucre. Cooperatives o el que sigui. Sí. I aleshores tinc el dubte si puc accedir a aquesta... Això ho pregunto i t'ho dic. Perquè si puc accedir a aquesta, dintre d'aquesta, un dels requisits també és que si tens, potser, no sé si l'entenc bé, si tens subvencions o estàs, si la gent o el que sigui t'aporta més del 50% de la facturació, és un requisit que no pots accedir. Clar, si tu estàs participada per més del 50% de capital públic no pots accedir. Que a mi, en aquest cas del l'any 2020, ens ha passat que hem rebut ajudes de lo que és el municipi, l'Ajuntament, i també de la gent. I sí que supera un 55%. Ajudes? Ajudes, subvencions. Quin tipus d'ajudes? Són subvencions a l'explotació. Vale, clar, això ho preguntaré perquè, clar, és que aquí et posa que no han d'estar subvencions per l'explotació. Et posa que han d'estar que no han d'estar participades en un 50% per capital públic, però clar, participades vol dir que parte del capital és públic, que no és el vostre cas. És a dir, vosaltres el que esteu rebent són subvencions. Subvencions i ajuts. D'inici, ja pot ser que no pugueu accedir, perquè clar, no estaríeu considerades empreses, sinó més això, una de caràcter social, com una entitat de caràcter social. Perquè vosaltres, és a dir, quin és a què us dediqueu o què és el... És el sector cultural, arts escèniques. Però funcioneu com a empresa, com si haguéssiu. Sí, tenim activitat i facturem i tot. Sí. Vale, doncs ho preguntaré. Vale, gràcies. De res. Sí, vale, espera, Mònica Romero. Sí, de grup teatral Endorfina. Vale, ho pregunto i et dic. Vale. Intentaré avui ja. I una altra pregunta. Això és perdona, Mònica, ets de la Carpa Revolució? Sí, exacte. Dic perquè ens fem una idea del tipus d'activitat i això. Andrea està com a centre de creació i reben la subvenció de centres de creació de la Generalitat. Ah, centre de creació. Sí, també, sí. Ja. La centre de creació sí que ja és titularitat pública, no? Clar. No, però no són públics, però reben l'ajuda de subvenció per centres de creació de la Generalitat. Sí, i després ajudes que hem demanat per la crisi també, no? Perquè s'han anul·lat esdeveniments i... Les de l'OSIC, no? Les de despeses. Sí, exacte. Aquestes. I després una subvenció de l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes per conveni. També un espai que ens han cedit i ens aporten 13.000 euros per les despeses. Una altra consulta referent a l'ajuda aquesta de 750, que jo l'any passat la vaig rebre i els meus companys també, però ha sortit la de 600 euros, aquesta. És que nosaltres estem també en ERTO. Ah, vale. Aleshores estem així. No sé si pots agafar la de 700 i ja no presentar la de 600? Si tu compleixes els requisits per les dues, sí. Clar, és a dir, tu mentre compleixes els requisits pots decidir quina et presentes. Això no hi ha problema. Però que no pots presentar la de 700 i la de 600, no? Sí. No, no pots. És a dir, són incompatibles. Són les que són incompatibles perquè han sortit molt a la vegada i han posat aquest requisit. I la de 750 és compatible amb la que et deia de les petites empreses, la que estàvem comentant al principi? Que si estava jo o no... La de cooperatives, microempreses i... No. En ERTO no és compatible? No. Si la demano, no. O sigui, no puc demanar...
Perquè, clar, una és per a l'empresa... És incompatible amb la dels ERTOs, dirigida a persones treballadores afectades per un ERTO, i després incompatible amb la de treballadors autònomes individuals o treballadors autònomes que formen part d'una microempresa. Vale, però sí que puc, per exemple, en cas, igualment, encara que estigui en ERTO, puc demanar el 750. Sí, tu mentre compleixes els requisits pots demanar que... És a dir, una cosa és que no puguis demanar les dues perquè és incompatible percibir les dues. Però si tu tens dret a dues ajudes, tu has de poder escollir quina et va millor. Vale. Sí. És que, vale. Clar, és que saps el que passa? Que la del 750 és per a les persones, diguem, els treballadors i demés, i la de cooperatives, microempreses i empreses, en realitat són per a l'empresa, no? Sí. La veritat és que sí. I crec que la del 750 és incompatible amb aquesta, no? La de cooperativa i microempresa. Entenc bé o no? Sí, ho posa la norma. T'ho revisaré. Ho posa la norma. Ho posa, sí. Aleshores... Però ho posa, te diu, és incompatible amb els ajuts que prebreu l'ordre TSF 33/2021, que és la de les treballadores afectades per ERTO, i després incompatible la TSF 32, que és la de microempreses. Sí que tens raó que no té molt de sentit, perquè com si diguéssim la beneficiària, una seria la persona física i l'altra és l'empresa. No té gaire sentit, però... Però és així, no? Vale. És que pensava que estava entenent malament, saps? No em quadrava. Vale. I a mi tampoc ho revisaré, però sí, si ho he apuntat serà que ho vaig veure a les bases, però ho reviso. Vale, gràcies. No sé, per mi part. Merci. Ens rebia la Xènia que havia preguntat ha escrit que no puede acceder al paro de artistas antes porque cobraba un subsidio y era incompatible. ¿Puedo pedirlo ahora si tengo esos días cotizados? Bueno, Xènia, si quieres explícate, muy bien, no hay problema. No, hola. Era eso, en su momento me acuerdo que hablé contigo, Andrea, y te pregunté, bueno, y te conté mi situación y yo estaba cobrando un subsidio. Ahora el subsidio ya se me acabó, porque en su momento me dijiste, es muy raro que te lo den por bueno, porque normalmente si cobras un subsidio no te van a dar. Y me dijiste, preséntalo igual, a ver, y lo presenté igual y no me lo dieron. Pero quería saber, ¿ahora se puede presentar de cero o es para gente que ya presentó? Claro, es para gente que ya lo ha percibido. Claro, vale. Claro. Vale. A ver, que por probarlo, pero lo que ahora han ampliado son prórrogas. Claro, es lo que claro, para personas que ya lo han percibido, prorrogan. Vale. Que tampoco tiene mucho sentido, la verdad. Pero... bueno, nada, era eso nomás. Gracias. Vale. Ja teníem el Celso, que diu que tampoc li van donar l'atur d'artista i li van tornar a activar l'atur normal porque estuve en el paro desde justo antes de la pandemia hasta junio. No sé, Celso, si quieres explicarlo o... Sí, bueno, solo eso, que realmente dio la casualidad de que Francesca y yo pedimos el paro justo antes de que empezara toda la pandemia y esto, y nos mantuvimos en el paro normal hasta que empezó algo de temporada y empezamos a trabajar de vuelta. Y cuando quisimos acogernos a la ayuda, que supuestamente uno se podía acoger hasta final de año, porque habían prorrogado el tiempo, porque al principio era la convocatoria para acogerse a estas ayudas, no me acuerdo cuándo se acababa, pero luego se suponía que lo habían prorrogado hasta final de año, y lo solicitamos y en lugar de darnos el paro de artistas, nos reanudaron el paro normal. Pero ya no... lo reanudaron porque ya lo tenía reconocido. Claro, el paro normal. Vale. ¿Y cuándo te reconocieron el paro normal? Justo antes de la pandemia, pues te diría que el 12 de febrero. Claro, aquí el tema es que, a ver, que el SEPA hay una cosa que no estaba haciendo bien, que es que tú, por ejemplo, si tú pedías el paro de artistas y tenías los días para poder acceder al paro normal, el SEPE ya te reconocía directamente el paro normal, cuando la norma te decía que te tenía que dejar escoger entre los dos. Entonces ahí lo que se puede hacer en su momento es presentar una reclamación previa, que alguna han aceptado, no muchas, pero alguna han aceptado. Pasa que tu caso es distinto, porque en tu caso, claro, el tema es que tú gastaste los días ya.
Claro, porque tú, por ejemplo, para acceder al paro de artistas, lo que te miraban era que tuvieras como mínimo 20 días de alta en el régimen de artistas del 14 de marzo de 2019 al 14 de marzo de 2020. Claro, si tú pediste el paro en febrero de 2020, tú tus altas ya las gastaste. Entonces, no podías volver a gastar tus altas en el paro de artistas. Era como si fuese otra bolsa de paro nueva, digamos. Digamos que, claro... O sea, hubiese necesitado otra bolsa, digamos. Sí, claro. Exacto. Y claro, no tenías tiempo, porque del 2013, bueno, claro. Pero luego tenía, bueno, claro, tenía la de 2021, o sea, la de 2020, pero ya no contaba. Porque luego he vuelto a trabajar la temporada, pero claro, lo que te pedían era que fuese 2019. Ya te pedían desde el 14 de marzo de 2019 al 14 de marzo de 2020. Vale, entonces ya tiene lógica todo. Claro. Que ya te digo que no lo hacen bien, ¿eh? Pero en tu caso, yo creo que sí que lo han hecho bien. Si lo que hubiera pasado es que tú no hubieras pedido el paro en febrero, pides el paro de artistas en abril y te dan directamente el paro ordinario, allí sí que te diría y podías haber reclamado. Porque a lo mejor te interesa más el de artistas. Pero en tu caso, claro, habías gastado los días. Vale, de acuerdo, entendido. Vale, també teníem una consulta del Francisco que diu que me han reanudado... Bueno, no sé si quieres explicarlo tú, Francisco. Hola, sí. ¿Me escuchas? Sí. Vale, a ver, yo tenía la prestación excepcional de artista por 3 meses. Trabajo en septiembre. ¿No? Sí, trabajo en septiembre, nos dan de baja y la vuelvo a reanudar. Y ahora lo que me han concedido es un paro de 6 meses de 450 euros. No sé. Te deben haber... Vale, ¿y cuándo dices que trabajas? Es decir, tú debías tener un paro de artistas de 4 meses. Sí, lo tuve que parar en septiembre porque trabajamos, tuvimos un par de bonos y la reanudo en octubre, perdona. Y me salta un paro de 6 meses de 450 euros. Es un subsidio. Vale, esto si quieres, ¿tienes las resoluciones? Sí, lo tengo todo, claro. Pues envíamelo y esto tendríamos que presentar una reclamación. Lo miraremos bien, Francisco. Yo lo que creo es que te han pasado a subsidio. Yo también, o sea, Porque por las cantidades yo diría que te han pasado a subsidio. Porque tú cuando suspendiste, porque trabajaste en septiembre, te quedaban días aún del de artistas. Claro, no, bueno, sí, me quedaban días. Lo tendría que mirar ahora, ¿eh? Claro, es que esto tendríamos que mirarlo. Es que después también, ¿sabes qué pasa? Que esto tendré que mirarlo porque me bailan un poco ahora las fechas. Porque claro, sí que han ido haciendo prórrogas del paro de artistas. Pero cuando a lo mejor a ti se te acabó el paro de artistas que aún no habían reconocido las prórrogas y lo que hicieron fue reconocerte un subsidio que te podría corresponder por, no sé, por días cotizados o por cargas familiares, por lo que sea. Esto tendría que mirarlo con las resoluciones. Vale, sí que puedo mirar. ¿Qué pasa? Que es que con todo este tema de las ayudas pueden pasar dos cosas. Una, que claro, van saliendo ayudas un poco a salto de mata. Entonces, es normal que estemos descolocados, que no sepamos bien qué nos han dado o cómo nos lo han dado. Pero también es cierto que con el de artistas el SEPE se está equivocando bastante. Se está equivocando bastante y lo está dando muy poco. Cuando tocaría darlo. Entonces, vale la pena mirarlo. Vale, os lo envío y míralo porque ha sido bastante raro. Venga, gracias, Andrea. Vale, Francisco, pues nos envías un correo y entonces se lo pasamos a Andrea, ¿vale? ¿Algú més té preguntes? Sembla que no n'hi ha cap més al xat. Si algú més té alguna dubte o... Jo sí que... Hola? Hola, Jordi. Dale. Pues, hi ha alguns de Cronopis que s'han canviat l'epígraf aquest per poder estar donat d'alta amb això dels extraescolars i no sé què. Ho han fet ara, després d'haver sortit la moguda aquesta, per demanar-ho, així com per provar-ho. No sé què en penses tu, Andrea, si igual cola o no. Clar, a veure, i quan es van donar d'alta? Amb el nou epígraf? Ara, quan ha sortit les bases aquestes. Sí, després. Clar, no, a les bases no surt que... Ja, si no surt dat, ja. Home,
Potser sí, no ho sé. És que no t'ho puc assegurar, però bueno. És el que... A veure, sí que és cert que el que et demanen és que estiguis donat d'alta a l'epígraf, no et diu la data. Exacte. Llavors, visto por allí, no, en realitat, si tu estàs donat d'alta en aquest epígraf. Sí, jo no... Això. Jo no ho he fet encara, però pensava... Bueno, m'ho han explicat. Sí, no, a veure, jo tampoc ho veig malament, És a dir, una cosa és que perquè a les bases no et posa que has tenido que estar dado de alta antes de... Es decir, te pone tienes que estar dado de alta en el epígrafe. I tampoc no és un frau de llei en el sentit que tens un, jo què sé, no sé, que vens, jo què sé, qualsevol cosa i te canvies l'epígraf per poder accedir a l'ajuda. Realment és que tu estàs donant formació no reglada. Estem fent l'activitat que diu l'epígraf aquell. Vull dir que no li veig problema, que potser et poguessin demanar informació o alguna cosa. És que es podria acreditar perfectament, perquè si estàs fent formació no reglada, estàs fent formació no reglada, aleshores. I de fet, Andrea, hi ha hagut des de les associacions, hi ha hagut tota la reclamació que ja hi havia uns altres epígrafs, que hi havia gent que estava fent activitat i que no estaven inclosos. Vull dir que té sentit també, vull dir que ja ho saben, que hi ha gent que estava fent activitat d'extraescolar de circ i que no feien aquests epígrafs i per tant, bueno, si se'ls demana que es canviïn, doncs es canvien. L'han canviat més tard, però... Jo crec que sí que es pot provar, no? I vull dir que a més així ens dona també més motiu si se'ls denega. Jo crec que és una manera de fer força també per seguir reclamant, de dir... Vull dir que es fa evident que hi ha gent que està desemparada, diguem-ne, que no se'ls està donant l'ajuda i jo crec que recomanaria que es presentés. Després, vull dir que no és això, jo crec que no sabem, l'Andrea no té la vareta màgica de saber si us la donaran o no, però que ho presenteu com més gent millor i si se'ns denega ens ho dieu perquè així també tenim més força per seguir reclamant. Jo com a estratègia ho veig bé, sí, ho veig molt bé. Vull dir, no et posen dates i és això. I en tot cas, si es denegués és el que deia la Marina ara, és que més força també per la PTC per seguir reclamant. Sí. Perquè un dubte que tinc és que en principi donar-se d'alta amb més epígrafs no pagues més, no implica una despesa, no? A part de la gestió, de si li pagues a algú perquè et faci aquesta gestió, però si tu fas tu mateix, d'anar a Hisenda i donar-te d'alta d'aquests epígrafs, no té cap cost econòmic. Ho dic perquè també podem recomanar a la gent que a partir d'ara es donin d'alta, jo què sé, en tots els epígrafs que tenen a veure amb formació no reglada, estic exagerant, però vull dir que si no té cap cost, així estàs cobert per si... Ho dic perquè no ens estan fent cas, vull dir que estem donant pel cul però no ens fan cas. Vull dir que no sé si és una cosa que podem recomanar, que la gent es doni d'alta amb més epígrafs per norma i així estem... Clar, s'hauria de mirar també una mica, és a dir, en principi, donar-te d'alta un epígraf no té més cost que el que pugui ser que necessitis allà una gestoria o algú que t'ho faci. Si t'ho fas tu, cap problema. Sé clar que amb els negocis, com més ordenat ho tinguis tot, millor. Llavors també estar donat d'altre 50.000 epígrafs quan amb un o dos t'hauria d'anar bé. Llavors, bueno, sí que com a estratègia està bé donar-se d'alta els epígrafs que estan demanant ara. Jo això sí que ho veig. Tampoc a 50.000 no, perquè al final ha de ser ordenat. És que la gràcia dels epígrafs és que l'administració tingui informació del que fas. Per exemple, amb autònoms, per què te demanen que estiguis donat d'alta, per exemple, si ets intèrpret i docent? Perquè tu en docència, segons el tipus de docència que fas, pots estar exempt d'IVA. Però llavors, si tu fas factures exemptes d'IVA, l'administració i Hisenda, quan mira la teva informació, diu per què fa exempt d'IVA? Si, per exemple, només està donat d'alta com a intèrpret, hi ha alguna cosa que no quadra. Perquè com a intèrpret sí que pots tenir un IVA reduït, però no pots estar exempt. Llavors, és una manera d'ordenar i que hi hagi una radiografia del que fas, que tinguin la informació. Però sí, és que visto lo visto i com ho estan fent, jo sí que em donaria d'alta a un d'aquests dos epígrafs que són els que demanen i demanaria l'ajuda. Sí. Vale. Perquè no estàs mentint ni res, vull dir, no estàs... No, clar, és que vull dir que estàs fent el que dius, no? El que passa que hi ha diversos epígrafs que ho inclouen. Clar. Vale. Hi ha alguna cosa més? Alguna pregunta més? Mònica, dale. No, estoy ahora. Hola, yo volia a ver una pregunta también sobre la ayuda aquesta de la extraescolar, ¿vale? Nosaltres teníem programat, ¿vale?, els tallers.
però per la crisi sortia, no sortia, han enviat e-mails els alumnes a la nostra entitat, però no s'ha acabat de començar. No ha hagut un dia que hem començat els tallers. S'ha quedat sempre penjat. Ara, per exemple, la setmana vinent, potser els comencem, si ens deixen. Jo puc demanar l'ajuda? És formació no reglada. En principi, tenies que tenir activitat i que hagi estat suspesa per la... És que estava ja com penjat, no? Que comença amb el curs escolar, realment. Clar, però el curs escolar era al setembre, es va aplaçar un mes més i al final estem al gener o al febrer i encara no hem començat. Clar, però en principi s'han de vist suspeses per aquesta resolució. Clar, és que després tot és luchable, és a dir, tampoc aquestes coses no té per què ser blanc o negre. I a més, què passa? Com que són ajudes noves, tampoc tens un històric. Claro. Porque tú puedes decir, no, es que yo iba a empezar en enero y a causa de esta resolución se me han suspendido. Entonces, cumplo los requisitos. Però també et poden dir que tu no havies començat abans. ¿Dónde está la suspensió aquí si no havies començat? O sigui, però els tallers els fèiem anys anteriors. Des de la crisi es va tallar i ja no hem retornat, o sigui, no hem... I tens allò com... I tu pots acreditar que anaves a començar al gener? Sí, bueno, hi ha cartells de publicitat. I tenim un conveni amb una entitat que ens deixava també el joc per fer-lo. A veure, aquí es pot fer dues coses. Una és provar-ho. Provar. I l'altra és podem preguntar. Tot és preguntar, sí. O preguntar-ho, a veure què diuen d'inici o si no provar-ho, perquè... Sí, perquè no està tancat. Anava a fer, un contracte a una noia, al final no se li ha fet, bueno, la crisi. I a l'epígraf, esteu donats d'alta a l'epígraf necessari? Sí, tenim, doncs no sé si exactament tenim aquest epígraf, però és de temps de lleure. Sí, està malament realment per a les arts escèniques. L'han de modificar. Crec que el conveni, els contractes i tot estan Però, és a dir, l'associació està donada d'alta d'aquests dos epígrafs que demanen o no? Crec que sí. Tinc que mirar-ho. Crec que sí. Mira-ho. Home, si estàs donada d'alta en un d'aquests dos epígrafs i pots més o menys acreditar què anaves a fer... Però igualment aconselles també donar-te d'alta en aquest... Si farem els tallers, si no és a l'estiu, saps? És que nosaltres normalment fem els tallers. Sí, visto lo visto, tal com està tot, sí. Sí, no? Jo sí que em donaria d'alta un d'aquests dos. Clar, no sé fins a aquest punt, fins aquí, clar, és a dir, si tu ara mateix no estaves fent la formació, donar-te d'alta en aquest epígraf i demanar aquesta, és a dir, si tu estàs donada d'alta en un d'aquests dos epígrafs, perfecte. Si no estàs donada d'alta en un d'aquests dos epígrafs i tampoc havies donat al gener no havies començat, doncs que al desembre tampoc havies començat, potser sí que es mucho encaje cambiarte ahora para poder entrar, cambiarte el epígrafe para entrar a esta, perquè l'altre requisit també està una mica així patxim-patxam, però canviar-te per futuros, sí. Sí, per futuros sí, no? Perquè realment farem això, també, clar. Que millor saps el que passa, que la gestoria s'ha portat malament, dintre el que és l'administració no s'ha fet com es tenia que fer, dintre del que és la carpa, no? I no s'ha donat a la millor d'alta en un epígraf que li toca o s'ha equivocat i ha anat fent. Després... I després es pot preguntar això, es pot preguntar a veure si... Sí? Sí, hi havia una previsió. Sí, hi havia una previsió. Sí, de fet, es començarà, si ens deixen, la setmana vinent. Perquè hi ha grup. Hi ha grups. Perquè són molts grups. Agafen nens petits i també persones adultes. I la previsió també per a esplai a l'estiu, també fem tallers d'acrobàcia, circ, ioga, de tot una mica. Relacionat amb el circ, Sí, es pot preguntar. Sí, perquè potser. Miraré l'epígrafe, exacte. Vale, mira l'epígraf, m'ho dius, mira. Vale. Ruth, digues. Hola, bon dia. Que m'he hagut de connectar tard perquè venia d'una reunió amb l'assemblea
i m'he perdut algunes cosetes. Ara, escoltant-vos el que comentàveu amb la Mònica, entenc que l'ajuda aquesta de l'extraordinari aquest dels extraescolars és aquesta que parlàveu ara, que és del 4 de gener, Andrea? Sí. Perquè a la CRIC vam fer un nou ERTO a finals d'octubre quan se'ns va tornar a tancar. I des de llavors que la CRIC està en ERTO. Per tant, entenc que no podem accedir-hi, segons dèieu ara? O no ho he entès bé? Clar, és que... Clar, vosaltres ja no estàveu. És a dir, no és que hayáis visto, no es que hayáis tenido vuestra actividad suspendida a causa de la resolució del 4 de gener, si és que ja no havíeu reiniciat. Llavors, clar, en principi no es compleix. No podíem obrir perquè les despeses eren molt majors que... Clar, però aquesta ajuda en principi, clar, sap greu, perquè es pot preguntar, a veure, o es pot intentar allò com a ver si se puede como trabajar para que sí. Clar, d'inici tu mires i dius, vale, és una ajuda que està pensada per a aquells centres que estan oberts i que han tingut que tancar per aquesta resolució, que no és el teu cas. Vale. Però, bueno, potser es pot mirar o es pot parlar, jo què sé, o es pot donar-li un... Vale, és que ho desconeixíem, just aquesta sí que la volíem demanar, però ara escoltant-vos les reflexions que fèieu amb la Mònica entenc que no, perquè ens hem trobat amb el mateix cas, Mònica, que nosaltres també teníem previst de cara a passat Nadal tornar a fer la reobertura i tot plegat. A veure, si teníeu previst fer la reobertura, llavors, en principi sí. Clar, però nosaltres no podem demostrar que volíem fer... Però jo abans de no presentar-la directament, ho preguntaria, ho preguntaria, jo què sé, podem preguntar al departament que ho porta, o també a l'hora de presentar la sol·licitud es pot explicar el supòsit, és a dir, abans que no fer-ho directament, deixant-ho tot clar, perquè en cas que no sigui, no te la donin i punto, però no ho descartaria directament, perquè si és cert que si anàveu a obrir ara, doncs anàveu a... Sí, la intenció hi era tota, però això amb les mesures que hi havia ni tot plegat no era viable. I llavors, gràcies, Andrea. I llavors, referent a la de les petites i microempreses que estaven afectades per un ERTO, aquesta ajuda, si no vaig llegir-ho malament, perquè vaig llegir una miqueta ràpid, és una mica com les ERTOs, que després has de mantenir la plantilla durant els 6 propers mesos. És així, Sí, tot l'any, si no m'equivoco. O tot l'any, val. En el cas de que no puguis assegurar el manteniment d'aquesta plantilla, directament val més no demanar-la o després sempre pots fer una... És a dir, que la treballadora que no vol seguir en el projecte pugui fer una carta de renúncia en el contracte? Mira, el tema és que has de mantenir la mateixa plantilla 31 de desembre de 2021 respecte a 31 de desembre de 2020. I en cas d'incompliment se't revoca la subvenció i has de reintegrar la totalitat més els interessos de demora. Què passa? Que no compten les baixes voluntàries. Llavors, clar, en cas que algú marxi no compta. Però clar, els acomiadaments sí. No, acomiadaments no, però tenim un parell de formadores que és possible que no segueixin de cara a l'octubre. Baixes voluntàries no compten. Ni bajas voluntàries, ni jubilaciones, ni enfermedades, ni bajas por IT. Per tant, presentant aquesta renúncia voluntària de les treballadores no hi hauria d'haver un problema. Hauríem de cobrir aquesta plaça amb una tercera persona? Per la informació que hi ha aquí, no. Vale. Per la informació que hi ha, no. I aquesta és la que alhora dèieu que no és compatible amb la d'ajuts als treballadors afectats per ERTO. Si demanes una no pots demanar l'altra? No és compatible amb la de 750 euros de cultura. Ah, ok, vale. M'havia fet un lío d'ajuts, vale. Ok. Ja està. No, perquè una seria treballadors per ERTO i l'altra són les empreses. La que aquesta és de treballadors d'ERTO i d'empreses no és compatible amb la de 750 euros. Vale. No té molt de sentit, però... Ja. Merci. A tu. Vale. Hi ha més preguntes? Teniu... Digues, Mònica, no sé si... Tranquil·la. Una coseta. Sí. Sabeu la data prevista per a la de 750? Quan sortirà? D'aquí poc, no? En principi, deu ser. Però sortirà segur. Sí, sortirà de sortir perquè han sortit les bases, perquè si no, no anunciarien les bases, però no sabem quan.
Quan ho sapiguem, allò farem xarxes i tal, però no tenim la data exacta. Gràcies. Algú més? Xavier, no sé si tens dubtes. Amb aquestes en concret no, més o menys alguna ja l'havíem sol·licitat des de la gestoria. Llavors en tenia alguna altra, però que era més a nivell sector cultural per la reducció d'aforaments, que no sé si és el moment o no de fer la pregunta. És aquella que acaba el juny, em sembla que acaba el 3 de juny, que has de presentar les teves actuacions o el que sigui, i llavors conforme t'han reduït l'aforament i se compensa aquesta reducció. Llavors, el meu dubte és demanar-ho ara o esperar pràcticament fins al 3 de juny que ja sapiguem totes les actuacions que s'han fet i llavors acreditar aquestes que sí que ja estan fetes. Perquè si ho demanem ara és previsió, no? De dir, tenim previstes aquestes, per tant la reducció de l'aforament seria X, però llavors pel que pugui ser, si no s'acaben fent, el que sigui, Vale, però no sabia. Vale, jo aquesta me l'hauria de mirar, perquè aquesta és de l'OSIC, no és el de... Clar, això m'ho he de mirar. M'ho miro i tu... Clar, no sé, m'ho miro i ho parlem, Xavier, si vols. Sí, més que tot perquè aquesta ja ha sortit, em sembla que va sortir al novembre o així. Sí, el que passa que aquesta no me l'he mirat, perquè és aquesta més per equipaments, no? I els aforaments. I llavors el dubte era això, com que nosaltres estem parats, però segurament començarem, si tot va bé, ara per Setmana Santa, llavors no l'havien demanat, de fet perquè tampoc podríem acreditar que se'ns havia denegat alguna cosa, etc. Sí, per lògica et diria que quan... Però ho mirem, me miraré les bases i ho mirem, però per lògica et diria que, claro, cuando tengas lo que puedes acreditar mejor, ¿no? Que no antes que no tens la d'això, però ho mirem. Era això, és que tot que està allà i no l'hem demanat per això, pel dubte aquest, no? Vale. Doncs si de cas, Xavier, ens envies un correu i ho mirem. I després no sé si algú més té alguna pregunta. Estic esperant perquè el Rafa Espada s'havia inscrit i no ha rebut el correu i ara estava pendent d'entrar. No sé si tenia alguna pregunta, però si teniu alguna altra pregunta vosaltres que esteu aquí, aprofiteu. No sé, el Dida que està, però està... Jo tinc una pregunta, però no té res a veure amb lo d'autònom, és sobre el taller de l'altre dia. Per tant, potser és millor un altre moment o... Vale. Sí, si no és algú que l'Andrea controli... Clar, tenia una qüestió sobre... És igual, ho dic o no? Dilo, dale. O sigui, amb això que parlàvem sobre els streamings i les peces virtuals ara en temps de Covid, fa 2 dies que penso que si un festival, quan el programa una obra que està gravada a un streaming, l'única cosa que realment et dona és un altaveu. No és com quan tu vas a un festival que et fiquen llums, el teatre, saps? O sigui, al final, la meva reflexió era quina diferència hi ha entre jo tindre un vídeo al meu YouTube o Vimeo o al YouTube o Vimeo del festival. Llavors, és una pregunta bastant friqui, És a dir, quan jo pujo un vídeo al meu Vimeo amb tancat, que trio jo les webs on es mostra, si un festival em contracta un vídeo, jo no tinc per què donar-li l'arxiu. Jo li puc dir al meu Vimeo que el meu vídeo es veurà a la web del festival. Llavors volia saber si hi ha algun tipus d'acord on tu diguis que hi hagi dret d'incrustació. És a dir, no és que em comprin el vídeo, sinó que jo dono permís perquè el meu vídeo es visualitzi a les seves pàgines web. Perquè llavors, jo que soc l'autor del vídeo, em quedo amb l'obra i l'únic que dono és permís perquè aquesta obra es visualitzi. És a dir, jo faig de productora.
no tinc per què donar l'arxiu que es quedi i que es pujarà als seus servidors. M'explico? Sí. Llavors, no sé si és una cosa que existeix o no, però m'agradaria saber si això existeix perquè crec que és la forma més honesta d'aconseguir que les peces d'art que fem es quedin a les nostres mans i que no vagin als festivals, als seus YouTubes i als seus llocs. És a dir, jo et dono permís perquè el que jo tinc al meu Vimeo o on jo vulga s'incrustarà a la teva pàgina web durant el festival. Clar, a veure, jo en aquests temes no soc especialista, llavors tot això no... Més aquí gravat és com d'això, millor que ho parleu amb la Cristina, però bueno, sería lo de comunicación pública de toda la vida un poco. Es decir, tú cedes el derecho a que comuniquen públicamente tu obra, pero no hay una fijación de esa obra en un soporte, no cedes tampoco el derecho a que se vengan, a que jo veig que sí. Clar, però hi ha llocs on demanen l'arxiu, és a dir, per pujar-ho al seu. Llavors, clar, jo ja el tinc aquest arxiu online i... Però tu podries, és com linkar-ho perquè... Clar, és una incrustació. El problema és quan els festivals volen fer servir, fan servir el seu YouTube com a plataforma, no la seva web. Saps que per mi això és un error de concepte, no? Perquè el YouTube és un espai públic i la web és un espai més privat, per d'una forma. Clar, és que amb tot això i cada cop més que s'està tendint cap a l'streaming, les xarxes, tot això, al final és un tipus de dret que és mercantil o civil en el sentit que tu pots pactar i has de poder pactar. Llavors, que les coses es facin d'una determinada manera no vol dir que sigui l'única manera que es puguin fer. Sí, que quan envio a festivals ara, tots diuen, no, envio l'arxiu. Jo intento lluitar al màxim per dir, no, l'arxiu ja està en una plataforma que per jo estic pagant, que és Vimeo, perquè així jo trio en quina web se veu i no és un... O sigui, no és públic, perquè si jo vull m'agafo, me'l pujo al meu YouTube ni faig difusió. És a dir, vull dir, si vull ficar públic ja ho faré. Ja ho faré jo amb la meva plataforma, no em fa falta vindre al teu festival per fer-ho públic. És a dir, tu me compres la peça perquè es visualitzarà el teu festival. Llavors, jo et dono que es pugui veure, però la peça és meva, és igual. Quan jo vinc a fer l'obra, no t'ho dono tot, saps? Si vinc, faig l'obra i me'n vaig. Doncs amb això, o sigui, teatre, no sé si m'explico, I no sé si quan ho demano, no sé si a algun lloc em puc agafar per demanar, dic, no, és que això ha de ser així, perquè si no és una lluita entre el seu coneixement de la llei i el meu que és zero. Clar, jo el que faria més en aquests casos és a dir, tenir-ho clar, que és això, perquè no hi haurà una llei que et digui que ha de ser així, però està clar que es van generant diferents drets de propietat, de drets d'autor o de propietat intel·lectual, segons el cas, que en aquest cas d'autor, per exemple. Aleshores, tu pots decidir cedir uns drets i no uns altres. Tu pots decidir cedir el dret a que es comuniqui aquesta obra, que es passi, i no has de per què fer-ho d'una altra manera. El que passa és que aquí entra la negociació entre les parts, la força de cadascú, i després que potser tu sol no, però si per exemple, es va recomanant una certa manera de fer i no ets només tu, sinó que hi ha també altres productores o autors, intèrprets que funcionen així, els festivals es poden anar acostumant i ja pots anar cap a aquest camí. Vale. Per això, en parlo amb la Cristina millor. És que se'm va quedar el tinter i pensat, també està bé dir-ho. No, sí, per comentar-ho, perfecte, perquè allà ho domina, la meva especialitat. Però, jo així d'inici, sí. Vull dir, al final és negociar entre les parts i aquestes coses s'han de... I a més és que és un món molt nou, en el sentit que sí que fa molts anys que estan, però ara és quan es comença a funcionar més i han de ser les dues parts les que han de decidir com fer-ho i no només una. Llavors, sí. Vale, merci. Vale. Doncs el Rafa al final ha entrat. Rafa, no sé si tens alguna pregunta del tema dels ajuts, tornant al tema original. ¿No s'oye, Rafa? No sé si no s'oye. Perquè el Rafa treballa per un espai de formació i no sé si tenia algun dubte d'extraescolars. Bueno. Teniu alguna altra pregunta, els que esteu aquí?
pues, no sé, és que estic escrivint amb el Rafa perquè a veure si aconseguim... No sé, perquè entenc que si tenia molt d'interès en connectar-se era perquè tenia algun dubte per fer-te. Rafa? Bueno. No sé, si no ho deixem aquí o faig un intent i el truco. Em sap greu que estigueu aquí. Bueno, vull dir que si ja esteu i tal, o si us voleu esperar que... Truca un moment. Sí, truco. Hola. Hola, Andrea. Sí. Ah, vale, se me oye, vale. Okay. Sí, dale, dale. Venga. Pregunta sobre el tema de autónomos para calcular si te pueden dar la ayuda esta que dan de 600 y pico, más la exención de los autónomos, de la cuota de autónomos. Vale, en principio yo me he leído la ley y lo que dice que es que tienes que facturar en este primer semestre del 2021 el 50% del último semestre del 2019. Sí. Correcto, esto es así, ¿vale? Lo que dice la ley. Entonces, claro, esto tienes que hacer como una proyección a futuro de que de aquí a junio no vas a facturar el 50% de lo que habías facturado en el segundo del 2019. Sí. Vale, en mi caso la pregunta es, yo soy cooperativa de autónomos, ¿qué se cuenta como ingreso? ¿Lo que la cooperativa me paga a mí o los ingresos de la cooperativa en ese semestre? Esto estás de alta como autónomo, ¿no? Sí, correcto. Es autónomo cooperativista. Yo entiendo que son tus ingresos como autónomo, pero... Entiendo que lo podría mirar. Claro, pero... Lo podría mirar. Yo entiendo que han de ser tus ingresos, pero podría mirar. Lo miro y te digo, Rafa. Vale, porque aquí la duda que se me plantea es, entonces, bajo esta un poco visión que tú me das, es decir, la misma cooperativa nos hacemos las nóminas que nos dé la gana y punto. Y si la cooperativa tiene unos ingresos de 10 veces más de lo bueno, eso no lo había pensado. Entonces no es lógico. Por eso mi duda es esta. No es lógico que una cooperativa de autónomos tenga una facturación que sea 10 veces más que y te están pidiendo el 50%, cuando tú puedes trampear las nóminas interiores que tú te haces como autónomo. Entonces, claro, no sé a qué atenerme. Entonces, para pedirla o no pedirla, quiero decir, porque igual, dependiendo cómo sea, pues la pido o no. Fiscalmente per compte propi, claro. Claro, es verdad. Que después piensa que hay otro requisito, a ver. Sí, el de que no tienes que haber facturado, creo que 17.000 o algo así en el año, esto sí. Vale, que no haber obtenido durante 7.980 durante el primer semestre de 2021 una previsión de rendimientos netos que no sean fiscalmente superiores a 7.980. Vale, déjame que lo mire, Rafa, porque es verdad esto que dices. No lo había pensado así. No lo había pensado así.
Vale. Claro, Doncs, Andrea... depende cómo sea, pues claro, puedes jugar a no hacerte nóminas o hacerte las más bajas o a no facturar como cooperativa, dependiendo del caso, claro. Yo creo que alguna limitación tiene que haber, ¿eh? Sí, claro, pero ¿cuál? Claro. ¿Cuál sería de las dos? ¿El personal o el ingreso de la cooperativa de autónomos? Y teniendo en cuenta que el ingreso de la cooperativa, claro, yo si hiciera los cálculos, como somos dos, siempre haría el cálculo sobre el 50% del ingreso de la cooperativa. O sea, sería como el 25% de ingreso. Porque sois dos, ¿eh? Claro. Claro, yo me podría atener al 25% de esa facturación en el segundo trimestre, perdón, en el primer semestre del 2021. Ya que dice el 50, pero como somos dos, habría que partirlo a la mitad. No sé si me explico. Sí. Sí, te explica. Porque vosotros, claro, lo que vais percibiendo la cooperativa, lo vais, es decir, hasta ahora cómo vais funcionando. Es decir, lo que ingresáis, despesas, todo eso, y después ya dividís entre los dos y ya está. Sí, dependiendo, pues nos ponemos una nómina X de lo que se pueda poner de nómina, básicamente. Vale. Claro, después también lo miraré y te digo, pero hay por una parte hay lo que las normas te dicen y por otra también que siempre pueden mirar que no estés intentando estirar más del chicle. Es decir, si tú siempre has sido lo que has ingresado, después quitas los gastos y lo que hacéis es repartirlo entre los dos y de repente ahora no se hace así, sino que la factura es es decir, que facturas muy poco a la cooperativa y que hay un remanente, te pueden decir, oye, ¿qué pasa? Sí, pero lo miraré. Vale, ok. Vale, Rafa. Sí, además esta pregunta la hiciste, pero no acabé de entenderlo. La hice por escrito, sí. Pero... sí. No entiendo qué quiere decir. Vale, genial. Vale, doncs llavors quedem que ens passes tu la info, Andrea, o vols que t'enviem un mail? No, perquè com apuntat no fa falta. Vale. I alguna pregunta més? Sí, jo d'aquesta mateixa era la previsió, però a més hi havia alguna limitació d'aquest any, d'ingressos d'aquest any o no? Que és que sí, ara... sí, és a dir, durant el primer semestre de 2021 no has de tenir uns rendiments nets, que són ingressos traient despeses, superiors a 7.980 euros, que també és a futuros, això. Tot és a futur, eh? O sigui, no... Una previsió, clar, això és difícil. La previsió sobretot es pot fer doncs, quan vas facturant més o menys sempre la mateixa gent, si no és difícil. Clar, però no té un requisit d'anterior, o sigui, de que el 2020 hagis facturat menys de... Sí, n'hi ha dos. Un és que a futuros, durante el primer semestre de 2021, no puedes tener rendimientos netos superiores a 7.980 euros i l'altre és que mires el segon semestre del 2019 i la previsió del primer semestre del 2021 no pot ser superior al 50% dels ingressos que vas tenir en aquell segon semestre. En el segon semestre de 2019. Ara us ho enviaré per això. Ara l'enviaré a l'Amèlia i us l'enviarà al PowerPoint, així el teniu. Vale, super. Moltes gràcies. I qualsevol cosa em dieu. Vale, doncs fem això. Hi ha alguna pregunta? Bueno, jo si em deixeu puc fer una altra? I tant. Ja que estic... Vale. És sobre el tema de la... Clar, és que com he arribat tard, és que tenia una feina i he arribat ara i no he pogut connectar-me abans. No sé si heu parlat ja de l'ajut extraescolars. Sí. Vale. El problema que jo vaig comentar pues, a l'Amèlia i amb la Marina és, bueno, que tenia més gent, és que no teníem un epígrafe de l'IAE per rebre aquestes ajudes. Vale? Jo quan va sortir vaig dir, bueno, si voleu aquest epígrafe, doncs me'l trec. Me'l trec. El 933.9, crec, bueno, el que demanaven, així, a lo loco, me lo he sacado. Llavors, el treure aquest epígrafe, o sigui, m'obliga a fer la declaració cada 3 mesos de
d'IVAs o d'alguna cosa? Perquè jo, com que estic fent amb el meu epígraf formació, però com que faig formació no aplico IVA, no sé si amb aquest nou epígraf m'obligarien a declarar IVAs cada 3 mesos. No hauria, no, perquè és un epígraf de formació també. És a dir, són activitats d'ensenyament. Aleshores, si tu factures sense IVA perquè compleixes amb els requisits per poder facturar sense IVA, aquests epígrafs també són d'ensenyament, però s'hauria de mirar, perquè clar, això és... Home, jo entenc que no hauries de... Les declaracions d'IVA les hauries de fer igualment. És que aquests dos epígrafes, el tema és que bàsicament no nos nombran a nosotros. Digo, mecanografía, no sé qué, y no sé, idiomes, però no digo artístics, però bueno. Rafa, ho revisaré. Jo conec, ho revisaré. És a dir, t'he dit que no molt ràpid perquè conec centres de formació que facturen sense IVA que estan donat d'alta un d'aquests dos epígrafs. I sé que facturen sense IVA, però clar, que ho facturin sí que és i per lògica, és a dir, són epígrafs d'ensenyaments. Llavors, clar, són altres activitats d'ensenyament i ensenyaments de formació i perfeccionament professional no superior. Ho revisaré, per no dir-te alguna cosa que no és, però jo entenc que igualment has de poder seguir facturant sense IVA perquè són epígrafs d'ensenyament. I clar, al posar altres epígrafs tampoc han de... Tampoc, clar, que no surt, és a dir, que no expliciti expressament la formació no reglada en circ no vol dir que no puguis estar incorporat dintre d'un d'aquests dos epígrafs. Ho revisaré, però jo així d'inici et diria que ho pots seguir fent igual perquè és que són epígrafs d'ensenyament i si tu compleixes els requisits de la llei d'IVA per emetre factures sense IVA, doncs és el mateix. Vale. I el fet que me l'he tret ara fa, no sé, fa 15 o 20 dies, no és incompatible, vull dir. Clar, això és el que comentàvem, que a veure, la resolució no et diu dates. Aleshores, clar, sí que és cert que tu t'ho has tret per poder accedir a l'ajuda, però la resolució no et diu que hagis d'estar donat d'alta en un d'aquests dos epígrafs antes de tal dia. I també és cert que no està havent cap tipus de frau perquè la teva activitat és de formació. Aleshores, no t'ho puc assegurar perquè, clar, no sé com resoldran, però, vamos, veient les bases que no te ponen tienes que estar d'alta en este epígrafe antes de tal dia i després veient que tu estàs donant formació i que, per tant, estàs ben posat en aquest epígraf, no és que estiguis mal posat, no hauries de tenir problema.